Segon dia de vaga dels treballadors de l'empresa Ros Roca Indox Cryo Energy de Tàrrega, després de patir un impagament dels salaris de 3 mesos més la paga extra. Segons ha explicat el president del comitè d'empresa, Carles Asensio, la situació continua igual que la setmana passada, on l'empresa continua apostant per l'entrada d'un nou soci, tot i que l'operació no s'ha concretat. A veure, la situació no s'ha bellugat gaire, vull dir, el dijous de la setmana passada ens deien que estaven en fase de negociació per l'entrada d'un nou soci, per injectar capital, i en aquests moments la informació és la mateixa. S'està treballant amb això i nosaltres estem patint una situació molt crítica i continuem les nostres mobilitzacions. Com ja informàvem la setmana passada, els endarreriments en el pagament de les nòmines s'allarga gairebé des de fa un any, juntament amb un impagament a proveïdors de 3 mesos. L'afectació és d'uns 220 treballadors entre els centres de Tàrrega i Anglesola, que avui han tornat a secundar la vaga al 100%. El comitè d'empresa manté convocatòries de vaga pel proper dijous 9 d'octubre i el dimarts i dijous 14 i 16 del present mes d'octubre respectivament.